Tornarem a cantar victòria, tornarem a ser el que vam ser. La partida ha començat, la llengua en combat. Tornarem a escriure la història, tornarem a ser els més valents. La partida ha començat, la llengua en combat. Et parlo en la llengua que segur has oblidat. T'escric amb paraules que segur no entendràs. Tants anys perseguits han quedat a l'oblit. Les cendres del que va ser un gran país. Potser no recordis el que va arribar a ser. La terra d'on vens, on et creixen les arrels. Somiem portar-te de nou cap aquí, encendre l'espurna d'este nou camí. Tornarem a cantar victòria, tornarem a ser el que vam ser. La partida... El 90% de contractes a gent jove són temporals. Vull dir, això és una realitat. És el patriotisme empresarial que aquells que us deien no creuen en nosaltres, creuen en nosaltres per precaritzar-nos. Per això mateix hem de denunciar. I la inestabilitat amb la que hem de conviure, evidentment, ens fan més dòcils, no? I més temorosos de posar-nos a defensar els nostres drets. Però també, precisament, això és el que pot fer que si la resta de persones amb les que treballem estan en condicions laborals similars, doncs es pugui fer un salt qualitatiu. Si vosaltres no hi sou, no guanyarem. Si vosaltres no lluiteu, no guanyarem. I això és una batalla importantíssima, perquè d'aquí deriva les possibilitats de tenir futur. El que cal és que aquests dos departaments, que el Departament d'Ensenyament i el Departament d'Empresa i Ocupació, que són els titulars, no? Aquest últim de les polítiques laborals del nostre país, es creguin la formació professional. Sí que és un camí llarg. Parlava l'Agnès de que s'ha d'arribar a posar d'acord les dues conselleries i s'ha de posar d'acord amb tots els agents que fan aquesta formació perquè realment no només estigui encaixat el disseny, sinó ho sigui a la pràctica. Tornarem a cantar victòria, tornarem a ser el que vam ser. La partida ha començat.